Max, ja està. Està tort. El desfaràs tant tocar. Escolta, quan sigui un aniversari també em faràs un regal així de gros? Pel teu aniversari encara falta. Em conformaria amb una sorpresa com la d'aquesta nit. Ei, que bé. Ai. Felicitats, Beni. Felicitats. Gràcies, nanos. Encara que tècnicament no en tinc 50, Ai, perquè fins a mitja tarda no vaig voler sortir. La mare sempre deia que fins i tot per néixer vaig fer el dropo. Ai, queda cafè. Beni. Ui. Què? Gira't un moment. En giri? Què és això? Obre-ho i ho veuràs. Collons. T'agrada? És un regal dels dos. Que sí, mare! Mare, que et va parir! Hòstia! No és la teva, però almenys podràs tornar a tocar. És fantàstica, però fantàstica, fantàstica, fantàstica. Ara, escolta'm, això deu haver costat una ronyonada, És de segona mà. I un col·lega de la facultat m'ha ajudat a trobar-la a bon preu. Igualment això són uns quants bitllets dels grossos. Quan us ha costat, això? Sí, ara t'ho direm, Oi que la vols? I que t'agrada? I que la tocaràs encantat? Si penso dormir amb ella. Ui, el Peris aquest vespre. Que es preparin els convidats, que penso fotre un recital amb els millors solos d'en Beni Sepúlveda. No sé si li farà gaire gràcia al Peris. Per què? Ja vam quedar que a la festa hi hauria música. Que portaria uns discos d'aquells de la meva època. Ja, però vols dir que hi ha equip de música al Peris? No, el Iago me n'ha aconseguit un d'aquests dels guapos. El portaré aquest vespre, ell. Però el Iago vindrà. M'hi ha convidat el Ben i no penso quedar malament amb ell. A més, és el seu aniversari i ja m'he compromès a portar-hi l'equip de música. Pots portar-lo al bar abans que comenci la festa. Per què? Perquè així evites trobar-te el Max. I què passa si me'l trobo? Que ja no recordes del que vam parlar l'altre dia. Serà una festa. Tothom estarà content i el més probable és que el Max ni se n'adoni que hi soc. Fes-me cas. Procuraré que no se n'adoni. T'ho prometo. Carai, la mosqueta morta. Fa 4 dies que ha sortit de l'armari i mira't com triomfa. Sí, m'ha tornat com una moto. Ens hem passat la nit fent l'amor. I bé? Sí, és el que volia. Ara la cosa torna a estar bé. Estem de puta mare. L'Enric està supercarinyós i estem més a prop que mai. O sigui que ho portes fatal. No sé si ho podré aguantar, tio. Calleu un moment, sisplau, que vull dir unes paraules. Hòstia. Això és com quan puges a dalt d'un escenari a tocar. Que la gent et mira i esperant que facis alguna cosa, no? Jo allà, amb els imparables, com que és la guitarra, no deia gran cosa. I ara estic aquí. Sol, davant de tots vosaltres. Perquè faig 50 anys, us he convidat i ara no sé com cony he de dir el que volia dir. No sé si m'explico. Chico! Chico, my brother, que algú posi música, que faci callar, collons! Moment, que sé el que vull dir. No, que sou collonuts. No, tots. Tots sou collonuts per haver vingut. I estic encantat de celebrar amb vosaltres aquest mig segle que fa que bellugo. No, una altra cosa. Que aquí, avui, hi ha la persona més collonuda que he conegut mai. Sí, és aquest nano d'allà. El meu fill, que l'estimo com la meva vida. Vinga, cony! Ei, sabeu què m'ha regalat? Què t'ha regalat? Mireu. Hòstia, aquesta guitarra tan collonuda que he portat perquè la veieu. És una meravella,
Iago, tio, mira, genoros. Max, guarda la guitarra que hem de muntar el so. Què passa, tio? Com és que has trigat tant? Gràcies. Has vist ton pare? Sembla un nen. S'ho està passant bé. Però sembla que no gaire. És que no sé per què havia de venir. El fill de la Berta? Què t'ha fet? Aparèixer. Doncs a ton pare sembla que li caigui de puta mare. Com a tothom. Escolta, Max, si no et cau bé, no li fotis cas i ja està. Ja, David, però si només fos això encara. Però és que des que ell ha arribat, que no he parat de tenir enganxades amb la Clara i el Ben. No sé, és com si per culpa seva m'estigués distanciant d'ells. Fot barallar-se amb la família, Hòstia, quina panadera, tio! Què? Vols de revenja? Per avui ja en tinc prou. Hòstia, va, no? Ei, qui s'apunta? Qui s'apunta? Jo mateix, jo. Molt bé, collons, Peris, Peris, Peris. Ei, Peris. I si fem uns dobles? Max, vine aquí, a fer de doble amb ton pare. Què passa? Que hem de guanyar el Peris, tio. Així veurà tothom que és jugar contra el Sepúlveda. Doncs no et facis gaires il·lusions. Però què dius, tio, si portes a la sang. Ets un Sepúlveda de cap a peus. Ei, Peris, digue-li al teu fill que s'animi i així fem un Peris contra Sepúlvedes. Ei, David, maco, vine aquí que ton pare et necessita. David. Tu posa't aquí. No, tu fem al revés. Que juguin ells de porters i després canviem. Posa la pilota, pilota. Collons, Max, que no has vist que els hi has deixat una autopista? Beni, perdona, jo què sé. Perdona, hòstia, això és una merda, collons. De porter te les colen totes i per davant sembles una nena. Hòstia. Va, Beni. Va, Max, treu. Tu això del futbolí, sota nevera, oi? Conya. Doncs va, fem un canvi. Tu a la banqueta, Max. A veure si almenys empatem, què vull dir? Va. Tira i calla, va. Què fas aquí? Deixa'm en pau, Iago. T'has enfadat per això del futbolí? Va, tio, que només és un joc. Per tu tot és un joc, no? Tio, ho sento. Tu no sents una merda. Ho dic de debò. Doncs et fiques les disculpes al cul. Mira, Iago, és que no et suporto. Em caus malament des del primer dia que vas arribar. I l'únic que has fet és demostrar-me que tenies raó. Que tens un morro que te'l trepitges, tio. I que només estàs aquí per aprofitar-te de tothom. O sigui, que fot el camp d'una vegada. Perquè no tinc ganes de veure't més. M'has entès? Què passa, poses xulo?